contra InfoSent Nou, avui 30 de novembre de 2015 en una freda vesprada d'hivern. El passat diumenge 29 de desembre hi va haver una convocatòria mundial de marxes pel clima per pressionar que la cimera del COP21 no sigui segrestada per les corporacions energètiques. Barcelona crida, prou fum. Manifestació contra la contaminació del planeta, el moviment per justícia climàtica, empreses transnacionals estan contaminant i cremant a Mansalva i la gent de Barcelona ha sortit avui a pressionar per la cimera del clima que hi haurà la setmana que ve a París. La gent de Menorca diu no contra les petroleres, no? Sí. Els companys de Som Energia han vingut a la mani del clima, no? Sí. Creieu que hi ha uns gràpoles petroleros que tenen l'oligopoli ja ben agafat, no? Exacte. Home, tu diràs. Aquest és un dels puntals, perquè si no tinguéssim el govern que tenim que aposta tant per les petroleres i el lobby energètic, no estaria com estem. Ah. O almenys, tio, podríem avançar en una altra direcció, perquè veiéssim un futur diferent. I què passarà a París? Seguirà más de lo mismo? Sí. A mi, no soc gaire optimista, la veritat. Quan es tracta de los grandes, tio... Però bueno, tot i així s'ha intentat, tio. Molt bé. Si no... Coses com Som Energia, que cada cop hi ha més gent que s'està tirant a l'autogestió energètica, al cooperativisme, sí. No? Sí, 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 sobretot això, cooperativisme i una mica d'empoderar-te una mica de les teves decisions, no? De poder dir, ostres, jo vull fer d'una forma diferent. Ah. Els companys de justícia climàtica aquí, no? Sí. Ah, molt bé. Més que res, anireu a París? A París? Sí. Doncs ja hi ha gent que ha anat a París, sí. Ha començat amb la bicicleta, ja fa una setmana o dues. Ha sortit una bicicletada? Sí, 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 una bicicletada, doncs estan a mig camí. Sé que ja s'ha suspès, però... la marxa. Ah. Però vaja, la cosa tira endavant, sí. I tant, sí, sí. A més, les petroleres seguiran portant, i les elèctriques, el tema de la negociació... Home, jo crec que les petroleres tenen els anys comptats, com passa a Alemanya, que on RWE estarà a punt de fer fallida, i que pressionen el govern dient nosaltres som sistèmics com els bancs i per tant hem de salvar-nos. I ara ja les renovables amb la baixa de preus, bateries, tothom pot fer gestor de la seva energia. I no cal el que diu Germán Cher, grans acords, sinó el que diu el contractualisme, no? Hem de fer unir els ciutadans per les accions i oblidar-nos de les energètiques i oblidar-nos de tot. Podem fer nosaltres protagonisme del canvi, no hem d'esperar un acord que les que no volen el canvi se sumin al canvi. Dismantle corporate. Mira, él sabe power. Muy bien lo que es. Una campaña contra las corporaciones criminales. ¿Qué sabe represión en torno a la cumbre del clima que va... está llegando gente, ¿no? Y se están deteniendo activistas, ¿o cómo es? Sí, está prevista una gran movilización en París, de redes y de movimientos sociales de todo el mundo, porque estos días tenemos una manifestación, de hecho, que es global, como la de aquí de Barcelona. Lo que están haciendo es aprovechar el contexto, los atentados, etcétera, para parar esa movilización. A día de hoy, por lo que sabemos, hay algunas personas, activistas ecologistas en Francia, que han sido asignados a residencia. Es decir, ¿qué significa eso, asignados a residencia? Si estás asignado a residencia, quiere decir que tienes que fichar en la comisaría más cercana. No, sí. Com a mínim, sent optimista, les dues coses que puc esperar és que es prengui alguna mesura real que endarrereixi una mica el problema i que no doni gaire la sensació que l'estem resolent, perquè realment segueixi quedant clar que l'única manera de resoldre és un canvi sistèmic, no? I no pel que estan fent. Molt bé, Salva Puello, un ecòleg que segur que coneix científicament què està passant, almenys una mica el que es pot arribar a entendre del canvi climàtic. Comencen a haver efectes, no?, del canvi climàtic sobre el planeta? Totalment, ja
zones de color molt intenses que, no, que realment no hi serien sense el canvi climàtic o serien molt més infreqüents. Ja hi ha un cicle hídric molt més accentuat, amb sequeres, amb tempestes fortes. Hi ha parts de, hi ha selves tropicals que estan cremant i normalment no estarien cremant. El nivell del mar doncs, segueix pujant, ja ha pujat a nivell rècords. La península antàrtica occidental sembla ser que ja ha creuat el llindar crític en què es desfarà passi el que passi amb el clima, o sigui que sí, realment no és una cosa del futur, de quan arribem als 2 graus aquests i tot això, no? Sinó que ja estan passant moltes coses ara. El passat 25 de novembre, el Dia contra la Violència Masclista. Entre les nombroses actes realitzats a Barcelona destaquen l'acompanyament amb cants a les preses de Bàrbara, actes contra la violència immobiliària, el casc antic i la manifestació unitària a la tarda. Contra Infos us fa un ressò. Plaç del nostre barri i amb aquest acte demostrem que el barri és solidari, que no deixem que ens trepitgi i que sabem defensar-nos. Moltes gràcies. Que la gent se solidarice, pues que no poden hacer moving ni a mi ni a nadie. I que la gent, la víctima, es deixen de... A veure... nuestros aliados, pero que nos consideren, no a las mujeres solamente para cuidar hijos, ni solamente a la mujer paridora, sino que seamos, que mujer es igual a persona, mujer somos humanas y por eso estamos juntos uniendo voz entre hombres y mujeres. No la violencia, muchas gracias y buenas noches. Lluitant i actuant contra les violències i la guerra. Todas somos iguales. Y aquí es libertad, حقوق المرأة, que el حب ليس هو الحال, el amor no es la solución. Aurora, tengo frío. En plena esquizofrènia de l'artefacte de màrqueting de Black Friday, el sindicat TNT realitza diferents piquets durant el cap de setmana a les portes del Corte Inglés, solidaritzant-se amb els treballadors i vagistes represaliats durant la vaga del 29M. Més info, lavagaquevolem.wordpress.com. Estamos denunciando el posicionamiento del Corte Inglés en el proceso judicial contra 2 compañeros que tras un piquete de la huelga el 29 de marzo del 2012 están en un procedimiento penal que les piden 5 años de prisión y una indemnización de 8.500 euros precisamente para el Corte Inglés. Entonces, en todo este proceso nosotros nos hemos negado a pagar la responsabilidad civil y es una cuestión que si el Corte Inglés no retira o no renuncia al cobro de esta responsabilidad civil, salimos perjudicados en este procedimiento penal y posiblemente pues, la pena sea más alta de lo que debería ser. I el Centre Social Cal Suís, a Finestrelles, Esplugues, celebra els seus 12 anys d'ocupació, amb un dinar de germanor amb molta confluència de tota la gent que usa aquest espai. Els anys ha passat molta gent pel Cal Suís, inclús l'actual alcaldessa Pilarín. Va venir una reunió poc després de l'ocupació. He après que hem de lluitar per defensar el que volem i el que pensem, perquè ningú ho farà per nosaltres. Abans com ara, el precedent de Cal Suís els hi fa molta por. Un mirall on tothom ens hem hagut de mirar i confrontar amb nosaltres mateixos. Hem començat per les nostres contradiccions i límits i a poc
hem acceptat les diferents maneres de ser i pensar. Així, hem construït en col·lectiu un projecte social i cultural on tenim l'oportunitat de compartir les nostres vides enmig d'un món tan individualitzat i egoista. Hem construït un espai on les persones, col·lectius i entitats que hi participen són les protagonistes del projecte. Si no s'hagués ocupat la Masia el 27 de novembre del 2003, les nostres vides no serien les que són ara i no existirien els llaços de, una altra vegada, solidaritat ara bé i suport mutu entre nosaltres, que ens fan ser companys i companyes més que simple veïns i veïnes d'Esplugues. Només tenim una vida i no la volem desaprofitar. I per això aquest aniversari no és només una simple festa o celebració. Necessitem Cal Suís ara i aquí, igual que fa 10 anys. ...del futur de Cal Suís i que amb la pinya això no tenia futur. Llavors, una mica ens vam espantar una mica, però bé, hem tingut una reunió amb l'Ajuntament i l'Ajuntament ha vingut a dir doncs, que l'únic que vol és contactar una mica amb Cal Suís, saber què s'està fent, tot aparentment amb molt bones intencions i amb ganes d'entrar aquí i regularitzar el Parlament i que necessitem tota la solidaritat i suport perquè doncs, surtin lliures, que és el que es mereixen. La zona a defensar, en Antes França, que és el SAT, torna a trobar-se en perill de desallotjament. S'està creant comitè de suport des de Catalunya. Si us agradaria col·laborar o formar part del comitè, podeu escriure a zatcatalunya@riseau.net. I fins aquí el Contrainfos d'avui. La SAT de Notre-Dame de l'An està en perill de desallotjament. Un seguit de situacions i amenaces per part de l'estat francès han fet tornar a saltar les alarmes de les habitants de la zona a defensar, la SAT, a Notre-Dame de l'An. Elles són les que han llançat el missatge de que la SAT es torna a trobar en perill de desallotjament. L'intent d'expulsió es podria efectuar a principis del 2016, tot just després del rentat de cara ecologista d'Olan acollint a París la cimera contra el canvi climàtic. Davant d'aquesta possibilitat, s'ha fet una crida a reactivar tots els comitès de suport que existien des del primer intent d'expulsió de la zona, així com a crear-ne de nous. És en aquesta línia que sorgeix la necessitat i les ganes de crear un comitè aquí. I doncs, per què articular un suport des d'aquí cap a un territori que està a més de 1.000 quilòmetres? Doncs nosaltres creiem que defensar la SAT ens toca, com a revolucionàries, com a persones que intentem crear noves formes de vida en el nostre dia a dia. Vam defensar Can Vies, encara que no fóssim de Sants. Moltes van viure-ho com si ens intentessin arrencar una part de la nostra vida en comú i no ho aconseguiren. Ara ens toca fer-ho amb la SAT. Can Vies, però també Gamonal, el Cabanyal, la SAT, el moviment Notar, són lluites en defensa del territori. Respostes de resistència, però també de construcció de noves vides en un context concret. No obstant, formen part d'una lluita comú perquè defensar-les és defensar els nostres espais, les nostres maneres de fer. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Per això proposem crear un comitè local. Hi ha moltes maneres de participar. La diversitat de tàctiques ens permetrà donar múltiples respostes en suport a la SAT. Vine, proposa i en parlem. Convida les teves amigues, explica-ho al teu barri, al teu poble. La SAT de Notre-Dame de l'An no es toca. Pots trobar més informació al web sat.nadir.org o enviant un mail a zatcatalunya@raisa.net. I recordeu que ens fa falta el teu suport perquè aquest midi lliure autogestionat arribi a més gent. Comparteix-nos i recomana'ns. Fins la propera!